El recinte modernista de l'antic Hospital de la Santa Creu i Sant Pau es troba al capdamunt de l'Avinguda Gaudí de Barcelona, anclat a la zona sud del barri del Guinardó. El recinte va ser dissenyat per Domènec i Muntaner, mestre del modernisme català, que va fer possible aquest projecte gràcies, en bona part, a l'herència de Pau Gil i Serra, un banquer i mecenes català. Va ser construït entre el 1902 i 1913, quan es van lliurar els primers edificis a l'Hospital de la Santa Creu. Com es pot apreciar, el seu interior no és menys que el seu exterior. Jugant amb els sostres alts, trencadís de ceràmica i grans finestrals de vitralls, el conjunt ofereix el màxim esplendor del modernisme, sent aquest espai el recinte modernista més gran del món. Des de la construcció del nou hospital, el 2005, es va impulsar la reforma del recinte, que ha trigat més de 4 anys en fer-se parcialment possible. Les obres de millora del conjunt han adaptat els edificis als nous temps, respectant sempre l'estructura i els elements originals. Una de les obres més destacades és la implantació de terra radiant a totes les plantes de l'antic hospital. Una altra de les tasques ha sigut el canvi de tota la instal·lació elèctrica o la restauració de cadascuna de les finestres. Ara segueixen en obres 2 pavellons i n'hi ha 4 més que estan pendents de restaurar. Per l'edificació del conjunt hospitalari, Domènec i Muntaner va estudiar en detall altres complexos sanitaris europeus per tal de poder construir la millor ciutat hospitalària possible. El projecte original de Domènec i Muntaner contemplava 41 pavellons modernistes, separats per un carrer principal que feia de frontera entre els edificis destinats a les dones dels que ho eren per als homes, tots ells envoltats de jardins amb plantes medicinals. La realitat va ser que l'arquitecte només va poder-ne construir una part. Els restants es van construir en una segona fase, el 1921, i a càrrec del seu fill, Pere Domènec i Roura. Va ser ell qui va finalitzar el que seria el conjunt que tots coneixem actualment. Bé, exceptuant el pavelló més gran, el de Sant Carles i Santa Francesca, del 1930, que és el que últimament acollia la major part dels malalts. Aquest gran pavelló va ser enderrocat el 2005 per permetre la construcció del nou hospital. Cada pavelló era batejat amb el nom d'un sant o d'una santa. Els pavellons amb noms masculins eren assignats als homes i els noms femenins a les dones. Tanmateix, cada pavelló acollia només casos concrets de malalties, com per exemple el pavelló masculí del tifus o el femení de tuberculosi. Aquest, per exemple, és el pavelló de Sant Rafael, exclusiu per casos de traumatologia masculina. Si ens endinséssim 50 anys enrere, així és com seria el Sant Pau d'aleshores. Domènec i Muntaner també va pensar en com unir els diversos pavellons per poder transportar els malalts de manera ràpida i còmoda. Va idear un conjunt de túnels o galeries subterrànies que fan més d'1 quilòmetre de llarg. La ciutat hospitalària incorporava un conjunt d'edificis d'autosuficiència com una torre d'aigües i maquinària d'energia amb una fàbrica de gas i d'electricitat.